anys. Tu ets el més important per molts anys, ens desitgen tota la família. Bravo! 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 Vinga, a veure aquesta espelma. Apropa't, apropeu per bufar. Apropa't, Leo, Didac, Lluc, apropeu-vos per bufar. Sí. Tieta. Estic aquí filmant. A veure, espera. Vinga. Heu de comptar les 3, eh? Leo, preparat. Felicitats. Moltes felicitats. Et desitgem tots, Leo. Moltes felicitats. Bufeu, bufeu, bufeu. Bufeu més fort, Molt bravo! bé! Bravo! Bravo! Ah, que vam retard. Vam retard. Molt bé. No, va, conya. A veure com has bufat, Lluc. Hòstia. A veure com bufes. Home, però no escupis. Lluquete, no s'escup, eh?